Sovint em diuen que sóc molt àgil i cada vegada que ho fan em pregunto el mateix. Ho sóc? Sí. Però ni jo mateixa sé fins a quin punt aquesta agilitat és innata o és el resultat de moltes hores d'entrenament. L'agilitat és una combinació de flexibilitat i velocitat, de reaccionar amb rapidesa i amb els moviments adequats a situacions canviants. Cada moviment nou es perfecciona sobre la base d'altres moviments que ja s'han après, que ja s'han mecanitzat, que ja existeixen. Ser àgil és ser veloç, és tenir elasticitat, coordinació. Potser per això és una paraula que també es fa servir per definir qualitats no relacionades amb l'esport. M'agrada ser àgil, sentir-me àgil, tenir el control de decidir què vull fer i quan ho vull fer.